estàvem de festa major, acabàvem de sortir de la plaça d'una trobada de puntaires amb els de l'AMPA, que han entregat premis als nens de l'escola. Estàvem molt feliços, estàvem fent amb el vermut, els regidors i l'alcalde, hem sortit corrents perquè el més important per nosaltres són els nostres veïns. Hem evacuat la piscina el primer, per si necessitaven l'aigua, i a partir d'aquí doncs, tot s'ha anat cada vegada pitjor i el foc ha anat molt de pressa. Tenim l'urbanització gairebé desallotjada, tot, la gent ha marxat i ha baixat a Sant Fruitós. Els tenim doncs, o bé amb familiars i amics o allotjats en el Nexe Jove i l'Esplai d'Avis. I des de Protecció Civil i des de l'Ajuntament doncs, estem coordinant tot el possible perquè els veïns i veïnes puguin estar doncs, aquestes hores en una bona situació. El recordo perquè nosaltres, malauradament, potser fa 35 anys, ja tenim una edat, fa 35 anys que anem a apagar foc. Començava així, també. Començava així, amb un foc que es feia gran, s'escampava, focava en mitjans i s'apagava doncs, quan es podia apagar. Perquè quan el foc és tan virulent, és que si és per mitjans aèries, és que és difícil controlar-ho, és difícil. Bueno, que m'han trucat que hi havia un incendi, m'ha trucat la veïna dient-me que havia de venir a buscar la documentació i agafar algunes cosetes perquè ens evacuaven. I que ja ens mantindran informats, que anem mirant xarxes socials. Hi ha una afectació important en algunes urbanitzacions, en concret a la urbanització de la Brocarda, a la urbanització de River Park, que han rebut un impacte doncs, directe del foc, i que ha generat doncs, s'han malmès alguns habitatges amb diferents intensitats. En aquests moments hi ha tres centres habilitats amb 200 persones, entorn a 200 persones. Algunes altres han estat evacuades a propis entorns personals, familiars, etc. Aquest comportament tan agressiu el tindrem fins aproximadament a aquesta hora. A partir de les 8 està previst que baixi la intensitat de l'incendi, que s'igualin les forces entre la capacitat d'extinció que té el cos de bombers, tant a nivell de mitjans aeris com d'unitats terrestres, amb la velocitat que té l'incendi, i això ens permet doncs, que plantegem les properes hores amb una prioritat molt clara del cap de l'incendi i el flanc esquerre, és a dir, on tenim ara mateix la C-16. La C-16 i el cap de l'incendi és la nostra primera prioritat, i després, una vegada la tinguem, diguéssim, garantida, ens centrarem en que no avanci en direcció cap al parc natural.